Hola, avui anem a parlar de parelles literàries, xipeos, amor... Bueno, fa poc vaig llegir La loca de la casa de Rosa Montero i és una espècie d'assaig d'escriptura, o almenys això era l'objectiu al principi. En realitat és un text sobre la vida dels escriptors, de les persones que es dediquen a la literatura, com ella, com Rosa Montero, però també posa, diguem, exemples d'altres biografies d'autors, etc. Però la primera frase d'este llibre comença així. Me he acostumbrado a ordenar los recuerdos de mi vida con un cómputo de novios y de libros. El tema de les relacions sentimentals és una cosa que tracta bastant Rosa Montero en este llibre. I hi ha un capítol, el capítol 16, que parla de les esposes dels escriptors. I d'això vinc jo a parlar avui així, amb vosaltres, de la figura de les escriptores, saps? De les esposes dels escriptors. I és que les esposes dels escriptors, Rosa Montero parla d'elles així. Es una añeja institución literaria que afortunadamente está en franco proceso de extinción. La esposa de l'escriptor és una institució, és una figura perquè es repeteix en diversos escriptors molt famosos, que ara veurem, i a més diu que afortunadament està en procés d'extinció perquè, com ella argumenta, l'existència d'esta figura de l'esposa de l'escriptor, que no és més que una dona que és la parella d'aquest escriptor que viu per a l'escriptor, per al seu marit i també per a la seva obra. I això, Rosa Montero argumenta que l'existència d'esta figura respon a com està organitzat el món, com està configurada la societat en base a valors masclistes, on diguem que l'home és el centre i la dona està pul·lulant per allà al voltant. I un altre argument per a veure que això és conseqüència d'això que dèiem, d'un sistema patriarcal, és que diu que en els últims anys està donant-se que hi ha més escriptores que dones d'escriptors i que no s'ha donat el procés contrari. O sigui, quan parlem d'escriptores famoses no parlem de l'espòs de l'escriptora. Aleshores, crec que és una cosa que il·lustra bastant això. Entonces, el tema és, què passa amb aquestes esposes dels escriptors? Pues que també tenen un mite o també tenen una imatge feta que sol ser roïna, o solen passar a la història possessives, geloses, bruixes. Estos estereotips, aquestes concepcions que tenim a l'hora de recordar a un autor i a la seva dona, moltes vegades no són així o no es corresponen amb la realitat, com solen passar a la història amb una imatge roïna, mentre que l'escriptor el recordem tots per la seva obra i ja està. Aquestes dues persones es casaren molt joves, val? Sofia Sònia, diguem que ella també era escriptora, era fotògrafa. Ella, diguem que s'ocupava de... al final, l'esposa de l'escriptor és com que crea una bombolla perquè aquest escriptor puga estar en el seu espai, en la seva habitació pròpia, escrivint sense haver de preocupar-se per res més. Aleshores, per exemple, Sonia Tolstoi duia les finances, gestionava tot el que passava en casa, de fet, li transcrivia els escrits a León Tolstoi, perquè aquest senyor se veu que no escrivia molt bé, no tot el món podia entendre la seva cal·ligrafia. Aleshores, Sonia Tolstoi transcriví 7 vegades el document, el text de Guerra i Paz, que són, en algunes edicions té 2.000 pàgines, o sigui... Auxilio, me desmayo. Primer, m'has de contar la història oficial que tenia jo en el meu cap. De fet, hi ha una pel·lícula que es diu La última estació, en actorazos també, sobre esta història de la parella Tolstoi. I jo la vaig llegir així, de la mà de Stefan Zweig. El que conta així és que Tolstoi, ja de major, o sigui, de molt major, que decidís fugir i dura 10 dies per ahí en trens i en no sé què i al final acaba morint d'una pulmonia. Per això la pel·li es diu La última estació. Aleshores, la història oficial és que Sofia Tolstoi, estava boja del cap, agobiava el seu marit mogolló, era superpossessiva,
I clar, jo això, quan ho vaig llegir així, doncs m'ho vaig creure en plan de ai, mira, tal, pues, el pobre home ha dit tota la vida escrivint, no sé què. Però és que, o sigui, llegir el mateix exemple, la mateixa història en Rosa Montero em va obrir mogolló els ulls, perquè realment el que conta Rosa Montero així és que Sonia Sofia Tolstoi no és que estiguera boja en plan superpossessiva pel seu home. Boja sí que va acabar un poc, però no per això, sinó perquè el senyor Tolstoi li va donar una crisi dels 50 i li va donar per l'espiritualitat i per no sé què. Al final de la seva vida decideix que tota la seva obra, els drets i tot això, van a ser per a la humanitat. Rollo Creative Commons de l'època, ¿vale? La dona està tota la vida transcrit 7 vegades Guerra i Paz, cuidant dels fills, de la casa, de les finances, de no sé què, per a que el senyor este, en els seus últims anys, decidisca donar l'obra ahir a la humanitat. Damunt, el senyor Tolstoi va tindre com un aprendiz. Com es diu aprendiz en València? Aprendiu. Aprendiu sona raro, això va perdiu. Que es dia Chekhov o alguna cosa així. I bueno, jo no sé les intencions que tindria el xic este. Però el tema és que, a banda de donar la seva obra a la humanitat, el senyor Tolstoi va decidir donar-li tots els seus diaris i textos més íntims i tal al senyor este, al Chekhov, en lloc de que es gestionara la seva dona, la qual eixia en aquests textos i no molt ben parada, ¿vale? Pues a mi tampoc me faria gràcia, la veritat. Però bueno, al final he de dir que la senyora esta va viure més que Tolstoi, òbviament, i res, es va dedicar també a escriure la seva biografia, va lluitar contra Chekhov este pels diaris i li va guanyar, i bueno... En este cas és quan em vaig adonar que el tema de l'esposa de l'escriptor, a banda de que és una figura que ha sigut molt important per a la creació de moltes obres, la història no les ha tractat bé, perquè les tenim així com dones superpossessives i tal. Rosa Montero, en este llibre, posa un altre exemple. Fanny van de Grift, igual, no? Ha passat a la història com una bruixa, possessiva i no sé què, perquè es va casar amb Robert Louis Stevenson. Ella era molt més major que ell. Louis Stevenson realment era una persona molt malalta, molt feble, i ella va dedicar la seva vida a cuidar-lo, ¿vale? Aleshores, ella se va encarregar tota la vida de cuidar-lo, d'assessorar i li va ajudar i no sé què. Aleshores, ahí tenim un altre exemple d'una dona que ha passat a la història com una bruixa possessiva quan realment estava ajudant al seu marit i a una obra que ha passat a la història de la literatura i que nosaltres ara podem gaudir. Un altre exemple, Juan Ramón Jiménez, també autor molt conegut. La seva dona va dedicar la seva vida a ajudar-lo. La pobra va morir 3 dies després d'assabentar-se que a Juan Ramón Jiménez li havien donat el Nobel. Vladimir Nabokov, escriptor també molt conegut, tenia una dona, una esposa que es deia Vera Nabokov. Era ella, Vera, la que el duia en cotxe tots els dies a la universitat i, no contents amb això, Vera Nabokov entrava amb ell a les classes i escrivia en la pissarra el que anava a dir Vladimir Nabokov. De vegades, quan ell no estava, presentable, donava ella les classes, el substituïa, el cuidava, anaven sempre junts, ella sempre estava atenta que no li faltara de res, que no sé què, era la seva psicòloga, la seva secretària, la seva no sé què. Poniendo la mano en el corazón. Bueno, Rosa Montero, per exemple, sí que diu que, òbviament, no ho justifica, pero sí que diu, me parece justo que la esposa del escritor posea de algún modo al escritor, porque entre los dos han construido un animal simbiótico. És a dir, òbviament, el senyor Tolstoi era lliure de donar la seva obra a la humanitat, però jo crec que Sonia Tolstoi també estava legitimada per a exigir, per a lluitar, per tindre determinats beneficis o almenys algun benefici després d'haver estat tota la vida treballant per això. Com estic llegint ara a Silvia Federici, de les veus més potents o més reconegudes en la defensa de la remuneració del treball de les cures. És a dir, al final el sistema i tota l'economia funciona perquè hi ha dones que es queden a casa sense treballar
en una empresa sense tindre un sou en diners, però que sí que estan treballant en casa, perquè algú ha de tindre cura dels bebès, algú ha de fer el dinar, algú ha de tindre cura de la casa. Aleshores, l'esposa de l'escriptor jo crec que és un exemple molt clar de lo necessari que és que es tinguin en compte les feines de cures i que tinguin algun tipus de remuneració, perquè si no, no són tan valorades, no és com si no treballaren, quan realment se tiren tota la vida treballant, no? Com és el cas de les esposes dels escriptors, que són multitarea total i després passen a la història super mal considerades, com si foren unes egoistes, unes arpies, unes geloses, i realment també s'hauria de comprendre la visió o la perspectiva que tenen elles, no? Aleshores, la meva conclusió, després de tot això, és que sempre s'ha de tindre en compte que la història no sempre és com ens pensem, que hi ha molts punts de vista o moltes realitats que són ignorades, sobretot en el cas de les dones. Jo crec que no hem de jutjar-ho des de la nostra vida d'ara, i no sé, jo crec que també hauríem d'agrair-li a elles, que normalment són anònimes, el fet de que ara puguem gaudir de moltes obres, no? Perquè no només que els hagin assessorat en l'escriptura, sinó que el mer fet que els dos escriptors no hagin hagut de treballar, de netejar la casa, de tindre cura dels fills, ja els ha permès tindre un temps i un espai propi per a escriure. Aleshores, això.